Bé, com sap vostè, aquesta legislatura ha sigut una legislatura extraordinàriament complicada, complexa. Mai ens pensàvem, quan va haver les eleccions i es va revalidar el govern del Botànic, que ens anem a trobar en una pandèmia i ara després en les conseqüències d'una guerra. La veritat és que jo vull valorar absolutament el comportament de la societat valenciana, la corresponsabilitat que hem tingut tots junts durant la pandèmia i també tots els acords que s'han produït en aquest moment extraordinàriament complicat. Des d'aquesta perspectiva abordem el futur amb esperança. Este any és un any decisiu per a la implementació dels projectes del Next Generation EU, és també un any fonamental per a els pressupostos més importants de la història s'apliquen i continuem avançant en tot el que és la potència del desenvolupament de la comunitat valenciana. Jo crec que és el moment valencià, a pesar de totes les dificultats, i així ho serà. Durant aquest any serà un any, per tant, en el que alcançarem les fites importants que estaven previstes en la recuperació del treball. Avui també se sabrà els resultats de l'EPA i es veurà que anem pel bon camí. Malgrat totes les circumstàncies, hem aconseguit que tots els indicadors econòmics i socials, inclús després de la pandèmia, siguin millors que l'any 15.